Hola, molt bona vesprada. Arriba el temps de Magazín a Telesafor. Un dia més amb tots vostès per a compartir assumptes importants. Anem a fer referència a la gestió sostenible, podem dir d'alguna manera, relacionada amb el medi ambient. També es vol fer ressò de la celebració del Dia Mundial de la Fibromialgia. Parlarem amb la presidenta de l'Associació de Fibromialgia de la Safor, Afisa Luisa Arias, també presidenta de la Federació Nacional, per a recordar què suposa aquesta malaltia i també té molta relació amb el context sanitari que estem vivint. Però el primer que anem a fer és posar-nos en bones mans. I és que aquest és el títol, recorden, del programa que van començar a emetre així en Telesafor i a motiu d'esta pandèmia, d'aquesta estat d'alarma, van paralitzar, però reprenem avui a les 10:30 d'esta nit, a les 22:30 hores, en bones mans en Telesafor. Anem a recordar quin és l'objectiu, el format d'aquest programa i també el contingut del programa d'esta mateixa nit, així en Telesafor, i ho fem amb la periodista responsable del programa En Bones Mans, Anna Llopis. Anna, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, i també Anna ens acompanya com a regidora de Sanitat i Polítiques Saludables de l'Ajuntament de Gandia, Liduvina Gil. Liduvina, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, ja estem totes i tots, anem a parlar, com deia jo, ens tornem a posar així en Telesafor en bones mans. Esta nit, a les 10:30, arranca este programa. Que comenteu-me l'objectiu general d'En Bones Mans, quin és, entre les dues, comenteu-me. Bé, doncs l'objectiu d'En Bones Mans és un programa dedicat especialment a una de les etapes pot ser més boniques, però també més complicades de la nostra vida, que és la criança de totes les que tenim xiquets. Els pares i mares sabem que és una etapa això, molt bonica, però molt complicada. Intentem resoldre dubtes que tenim especialment sobre la cura dels nostres xiquets i xiquetes, dubtes pediàtrics i consells de salut, i per això comptem amb la col·laboració de la Regidoria de Sanitat i del Departament de Salut de Gandia. Liduvina, i ahí està l'Ajuntament, a través de la regidoria que vostè gestiona, pues donant forma, no?, i contingut a aquest programa. Efectivament, va ser una proposta que ens va vindre de Telesafor, nosaltres encantats, que vam replegar gustosament. Primer, perquè pensem que és necessari que la formació i la prevenció són bàsics, com sabeu, des que Gandia forma part de la red de ciutats saludables, pensem que la salut ha d'estar en totes les àrees i en tots els àmbits, i aquesta és una molt bona manera d'ajudar els pares i les mares, que de vegades fa difícil de poder anar a un cursillo, poder anar a un espai, a una conferència, que podem rebre-ho a casa. I aquest temps, com molt bé ha dit Anna, de la criança, que és molt difícil de quan som novens anys, no? No sabem què fer, sí, com podem fer-ho, com ens afecta als xiquets, no? Si hem de vacunar-los, si no. Què passa? Donar aquesta informació és molt, molt bo, en aquest cas, per a totes les persones i per a tots els pares i mares. I, per tant, després van demanar, com no, nosaltres treballem conjuntament en l'Hospital de Gandia, doncs el doctor Seguí, que va pensar que era la persona més adient per a poder dirigir aquest programa. Efectivament, el doctor Seguí, tota una veu experta que, amb el qual hem parlat més d'una ocasió en este test de magazín. Este programa que ens arriba de la mà de la productora Estruga Audiovisuales, així que ha triat esta plataforma televisiva com és Telesafor, per a cada 15 dies, no, Anna, reprenem esta nit, recordem, a les 10:30, en bones mans, cada 15 dies, no, va a M3. Exacte, és cada 15 dies, els dimecres per la nit. I bé, van poder emetre dos programes, però amb la pandèmia ho van paralitzar i ara que ja estem en la fase 1 de desconfinament, doncs reprenem l'emissió. Liduvina, vostè, jo volia parar atenció a aquesta col·laboració amb l'Hospital de Francesc de Borja de Gandia per a que quede ben clar que entre l'Ajuntament, entre Anna Llopis, entre l'Hospital, es parla des del punt de vista més professional, veritat? Efectivament, com ho he comentat, vam triar en aquesta casa, com no, pues, lo que seria la col·laboració, tancant el mòbil, la col·laboració de lo que seria l'Hospital de Gandia, en el seu cap de pediatria, perquè pensem que les persones més adient. I aquesta, precisament, avui, aquesta primera, no, xerrada que podeu assistir, pues és la que donarà el doctor Seguí, que sabeu que parla molt de la vacunació,
i que estem en aquests moments en un moment molt adequat, perquè pues, parla tant de lo que seria els mites i les llegendes, també és la preocupació que n'hi ha dels pares per saber si mereixi es vacunar-los, hi ha persones que tenen els seus dubtes de vegades, però jo crec que és importantíssim vacunar-los, perquè al final el que estem donant-los són anticossos als xiquets i als xiquetes perquè es protegisquen. I per què es fa aquesta primera etapa? Es fa aquesta primera etapa perquè és com estem a protegir-lo perquè quan després, quan vagin ja en ambients, que hi ha molta més gent a l'escola o a altres llocs, estiguin protegits. Per això el tema ara, que sabem pues, que està molt de moda en tot el tema del coronavirus, el tema de trobar anticossos, no? Les persones que tenen anticossos, per a veure si ja estan protegits. Per tant, molt important les vacunes i sobretot el programa d'avui, jo crec que serà molt interessant. Anna, ahir anava a comentar un poc, tu com a mare saps perfectament el que és preocupar-se o patir davant la incertesa, no? de també aquestes llegendes urbanes, per dir-ho d'alguna manera, respecte a la vacunació, els més menuts, saps el que és patir aquest desconeixement i la necessitat, no? de ara, per exemple, en bones mans esta nit, és una bona oportunitat per a eixir de dubtes. Exacte, este programa de avui, bueno, l'actualitat mana, com sempre, i l'hem dedicat especialment al Covid. I anem a tractar primer això que comentava l'Iduvina, perquè parlar de la vacunació, però també de tots els dubtes que està generant aquesta pandèmia en els pares i mares i com actuar a partir d'ara. Molts pares també i mares es pregunten, i puc anar a veure els iaios o què mesures he de prendre per a eixir al carrer o com afecta el coronavirus als xiquets, els deberes que tenen símptomes lleus, i pues, tot això és el que tractem aquesta nit. I anem a recordar, Anna Liduvina, que això reprenem en bones mans esta nit a Telesafor a les 10:30, també per streaming en la web telesafor.com, un programa que ens arriba de la mà de veus i mans expertes i a través de la productora Estruga Audiovisuales, així en Telesafor, i a partir d'ara cada 15 dies temes diversos, no? Efectivament, cada 15 dies anem a continuar la programació i a partir de la següent xerrada que anem a tindre és el desenvolupament psicomotor fites del desenvolupament i sigles de l'alarma en la doctora Marco. Sabeu que és molt important saber pues, l'adquisició d'habilitats que tenen els xiquets i com van, una vegada adquirixen aquesta habilitat, van passant a una altra etapa. I és importantíssim, per tant, en aquesta línia, pues, saber si el xiquet està avançant bé, si està bé, i fer el seu seguiment, per tant, la doctora Marco també ens assessorarà en aquesta línia. Després també tindrem la part de lo que seran accidents infantils, el doctor Angelat. És molt important també, com sabeu, perquè els xiquets estan molt de sols a casa o estan a l'escola i és molt fàcil mateix que tinguin accidents. Com actuar, com saber en el primer moment, no ficar-nos nerviosos i saber com atendre-los és vital per als menuts i, per tant, és molt important per als pares saber aquests primers auxilis. Després també tindrem una altra que seria al·lèrgia infantil, identificació i maneig per el doctor Gómez, perquè també el que seria les al·lèrgies, com sabeu, és un excés de sensibilitat que tenim les persones i sobretot les xiquetes i les xiquetes quan són menuts, algo que ens dona que quan l'organisme entra en contacte pot agafar una al·lèrgia o un malestar. Per tant, poder controlar això des de menuts també és molt important i sobretot en el tema de que sabeu que hi ha tres tipus d'al·lèrgies, que són les respiratòries, que poden ser també les cutànies i les alimentàries. Per tant, en aquesta línia també pues, tindrem l'assessorament i també pues, tindrem també una altra tema xerrada per probiòtics, en pediatria dels doctors que aquí, que sabeu que estan utilitzant-se en moltíssimes patologies pediàtriques i que són en aquest moment, sobretot en el tema de gastrointestinal, no? De problemes de diarrees, i que a vegades els xiquets solen tindre, o d'estrenyiment, que és també molt interessant. Bueno, veiem que la hoja de ruta està ben marcada, els objectius estan molt clars. Res més, que ens alegrem que torne en bones mans així a Telesafor. Així és que esta nit, a partir de les 10:30, per streaming en la web telesafor.com, que si algú s'ho perd, no pot veure en directe en aquest moment, pues, ha d'entrar en la web telesafor.com i ahí podem recuperar en el moment que vulguin i des d'on estiguen poden recuperar aquest programa que, recordem, ens arriba amb veus expertes en l'àmbit de la pediatria a través de la productora Estruga Audiovisuales i així és esta parada en Telesafor.
Res més, Anna, que hi havia ganes de que els més menuts es tornaren a posar en bones mans. Liduvina, moltes gràcies per fer possible també des de la seva regidoria este programa i es veiem en bones mans. Gràcies, Anna Liduvina. Moltes gràcies. Seguim en el test de magazine i anem ara a fer referència a la rigorosa actualitat. Ahir, a les 9 de la nit, es prenia la decisió d'un fet important. Les falles de Gandia es prorroguen per a l'any 2021. Com deien, a les 9 de la nit es prenia aquesta decisió. Volem conèixer els detalls de primera mà. Jo fem amb el president de la Federació de Falles de Gandia, Telmo Gadea. Telmo, molt bona vesprada. Bona vesprada, Daniel. Bueno, abans de res, volem demanar-te, pues, donar-te els agraïments per estar ahí, per atendre's tant en ràdio com en tele, com a president de Falles de Gandia. Deia jo, pròrroga de les Falles de Gandia per al 2021 que no suspensió, veritat? Sí, bueno, una de les coses que van xerrar ahir és que efectivament el lèxic que utilitzem és important, no? Encara que pot ser la conseqüència directa siga la mateixa que en altres pobles, a Gandia no anem a parlar de suspensió de les falles. És a dir, un exercici faller no són els quatre dies. Un exercici faller comença el dia 20 de març i acaba quan cremem les falles. I, efectivament, aquest exercici, que era el 19-20, està pràcticament complet a expenses simplement de l'última setmana fallera, no? Sí. Per això parlem sempre d'un ajornament de l'exercici. Els exercicis fallers normalment duren un any i este durarà un poc més, tant com dos anys. Serà un exercici bianual, però mai parlem de suspensió. En qualsevol cas, si se suspèn alguna cosa, se suspèn l'exercici 21. És a dir, com a conseqüència d'esta pròrroga, d'aquest parèntesi que tenim forçat per la situació sanitària, nosaltres tenim uns càrrecs, unes falleres majors, unes reines de les comissions, uns presidents de les falles, unes presidentes, sí, etc., que estan completament en vigor a les d'hora. És a dir, no se cessa ningú en el càrrec, no cessa ningú, estan tots els càrrecs prorrogats, totes les representacions continuen, i quan ahir van decidir que seria en març del 21 cremem les falles, s'acabarà l'exercici. Un exercici és tan extraordinari que en comptes de durar un any o un any i uns mesos durarà 24 mesos, dos anys. Efectivament, es mantenen les falleres majors, aquests càrrecs, entre ells el de les falleres majors de Gandia per al 2021. I també, per exemple, Telmo, ja hi ha alguns premis literaris assignats, es mantenen les cavalcades celebrades, es mantenen? Clar, per això és important, com encara que el resultat sigui el mateix, com enfoquem això. Val? És a dir, a mi no ens valia el fet de dir, no, se suspèn l'exercici 2020, comencen el 21 i repetim els càrrecs. Això no té ningú sentit. Encara que altres pobles hagin acceptat aquesta fórmula, no té ningú sentit. És a dir, nosaltres, en les mateixes falles majors i les mateixes reines, efectivament no anem a fer un altre foc i flama. No anem a repetir la cavalcada. No anem a repetir 23 llibrets que expliquen l'explicació d'unes falles que ja està explicada, encara que podria variar, perquè l'actualitat és l'actualitat, però una falla que ja està feta amb uns representants que ja han tingut el seu llibret. És a dir, aquest concepte de suspensió i repetició no ens pareix acertat, no? Encertat. El que sí que és que si ajornem i prorroguem aquest exercici, efectivament, tots els càrrecs que ja s'han desenvolupat, que ja s'han celebrat, ja se donaran com a fets. Realment estem en el mateix exercici. Nosaltres no hem canviat res. Ah. Però això és important, aquesta diferència de Gandia respecte a altres llocs, respectable també, però nosaltres no estem ara en un interregno o en un moment de ser de vacant en el que no tenim falleres majors, en el que van a repetir, això no cap en el nostre cas, la fallera major o està o no està. Ja? Sí. I en aquest sentit, el que exacte és que ja s'han desenvolupat, no se repetiran, i el compromís de l'executiva de la Federació de Falles és la següent, és a dir, certament estem en uns mesos en els que possiblement no puguem realitzar actes multitudinaris com ens agrada al món faller, però en el moment en què això se puga fer, no sabem si serà en octubre o serà després de Nadal o quan siga, la Federació començarà a fer uns actes extraordinaris, uns actes, diguem, fora de lo que seria el calendari normal, però adreçats a tornar a donar la il·lusió i a portar el... Bueno, pues eixe fervor que tenim per al món de la festa. És a dir, si hem de fer no hem de fer una cavalcada, però hem de fer una festa realitzada en els disfraços, relacionada amb els disfraços, la farem. Si hem de celebrar el dia de la UNESCO, el Patrimoni de la Humanitat, d'una manera molt més
gran que venim celebrant últimament, ho farem. Si hem de fer una crida 2.0 per a que Alba i Sandra puguen alenar i puguen alimentar el foc i l'esperit de la gent per a participar en falles, ho farem. És a dir, farem una sèrie d'actes extraordinaris, però evidentment és que ja estan fets, no se van a repetir, perquè clar, no hem canviat d'exercici, no hem suspès res i no hem tirat a ningú al carrer. Mm. Clar, per tant, Telmo, a partir d'ara s'hauran de realitzar diverses reunions per això, per a establir aquestes activitats, podríem dir, extraordinàries en el programa de les falles, per a revitalitzar-les, no? Per a omplir ese buit, per dir-ho d'alguna manera, d'aquelles activitats que ja s'han realitzat. Ara ve un treball en conjunt també per a organitzar-ho. Sí, efectivament, això no se pot fer si no, anem de la mà en paral·lel a les comissions de Gandia. Vull dir, al final, de lo que es tracta és d'insuflar il·lusió una altra volta a la gent, que desgraciadament, i efectivament, per molta gana de falla que tinguem i per molta gana de festa, estem en un període d'apatia, en un període trist, en un període que totes les notícies que n'hi ha són al voltant de males notícies i de situacions molt dolentes i molt doloroses per a moltes famílies que han perdut els seus éssers estimats. Així que el que farem simplement és, bueno, en quan se puga, cada falla en el seu barri intentarà reactivar a la seva gent, però nosaltres es mobilitzarem al 200% per a que Gandia torni a bullir i torni a tindre aquest aroma a falles que tant ens agrada. Jo crec que acabes de dir, Telmo, que es mobilitzareu al 200%, però jo crec que coneixent-vos i coneixent la capacitat de treball de tot el col·lectiu de les falles, no serà al 200%, serà al 400% o al 500%, tot això per l'interès general de les falles de Gandia. Una curiositat, per anar finalitzant aquesta entrevista, Telmo, clar, els monuments fallers són els que anaven a plantar-se, seran els que es plantaran en el 2021. Això, clar, on es guarden els monuments? N'hi ha problemes a parar amb els artistes fallers? Aquesta capacitat per almacenar els monuments? Bueno, en realitat tenim un problema amb els professionals que viuen al voltant del món de la festa, vull dir, principalment amb els artistes fallers, no? Sí. Però està molt manit el tema, floristes, perruqueres, orfebres, sí, indumentaristes, pirotècnics, músics, que jo me toca de tant de prop el ram de la música, no? Certament són moltes les persones que han fet de la falla, del sentiment faller, han fet la seva forma de vida, no? Jo sempre dic que les falles han creat una economia pròpia, seua, de subsistència, sí, que moltes famílies viuen gràcies a les falles. I si n'hi ha algun, especialment són els artistes fallers, perquè evidentment alguns altres, i els indumentaristes, no? Perquè evidentment alguns altres professions poden combinar la festa de les falles en algunes altres celebracions, que ara per cert estan parats i que no poden fer res, però no sé, pense en algunes altres dates especials de l'any, no? Però evidentment els artistes fallers són l'única moda de subsistència que tenen és la falla, no? Jo crec que totes les comissions s'han posat un poquiu en contacte amb els seus artistes. De moment, l'Ajuntament, gràcies a l'autoritat portuària, ha oferit els tinglaus del port per a tindre una ubicació provisional per a aquests monuments que no s'estan cremant. I a partir d'ara, el que les falles iniciaran són una sèrie de converses amb els seus artistes per a tal de, dins de les seues possibilitats, protegir el sector de l'artista, veure si n'hi ha possibilitat. Algunes estan inclús plantejant-se contratar ja el monument del 2022, per a poder tindre, per a que la marxa de l'artista continuï desenvolupant-se de la millor manera possible, en la situació extraordinària en la que estem, però de la millor manera possible. Sí. I bueno, són coses que efectivament sabem que aquesta decisió toca molta empresa, toca molts sectors i damunt té un problema afegit, no? Que és una situació afegida, que a Gandia tots aquests professionals que es dediquen a vestir-nos com a proveïdors de la festa són els nostres amics, són els nostres veïns, són els nostres familiars. És a dir, no vivim en València capital, on no coneguem a la florista que ens porta les flors a la falla. És a dir, la florista és la nostra veïna, són els nostres comerços de proximitat, són els nostres patrocinadors moltes vegades, no? I, bueno, pues, tindrem que treballar colze a colze en ells a veure de quina manera podem ajudar-los a pal·liar una situació. Però, evidentment, el gust d'ajornar les falles, els que menys han tingut gust són les falles i les falleres. És a dir, nosaltres haguem volgut fer falles en setembre, en agost o en juliol, però jo ho he dit sempre, les falles és un tot. És a dir, no anàvem a fer falles sense rebel·les, sense sopars als casals, sense els envelats, sense els concerts, sense la provessó, sense el bateig, sense passacarrers de matí. És a dir, si no fem... És l'esperit de la festa. Si no fem tot això, l'únic que fem és cremar una falla. Clar. I cremar una falla no és fer falles, és cremar un monument.
I clar, la decisió ha sigut molt dolorosa, però efectivament crec que ens hem vist bueno, sobrepassats per una realitat distòpica. Jo crec que fa dos mesos en els que jo era molt rotund i molt vehement i molta gent a l'hora de dir farem falles en el 2020 sí o sí, qui me diria a mi i qui ens diria a tots els que estaven d'una forma tan ferma que dos mesos després estem parlant de ja quasi vora 27.000 persones mortes a Espanya en una situació jo crec que molt dolenta. Afortunadament, sí. En dia estem en una situació, pareix que, bueno, envejable respecte a altres poblacions, no? Sí. Però això no ens deixa, no es té que deixar perdre la perspectiva. Una de les coses que jo reflexionava també amb la teva companya Mariana Vallès és que, a banda d'ajornar les falles perquè les volem fer tal i com ens agraden, dins d'una anormalitat anormal, el que sí que també tenim que tindre és un sentiment de respecte per la societat en la que estem. És a dir, forçar una situació de fer unes falles en juliol i fer una sèrie d'actes multitudinàries, estan com estem, pues jo no sé si el col·lectiu sanitari que està deixant-se la seva pròpia vida cuidant els demés i lluitant per salvar la vida dels demés, pues això ho veuria en bons ulls. És a dir, al final, nosaltres som part d'una societat i tenim que respectar la situació en la que estem. Si sí. Nosaltres en aquests moments forcem una situació en la que puga desencadenar-se una sèrie de contagis o una sèrie de rebrots de la pandèmia en una ciutat que estem molt tranquil·la, en quina posició quedarien les persones que han arriscat les seues vides per nosaltres? Clar. És que seria una cosa humanament tan injust, seria una cosa tan descerebrada intentar fer una cosa que el que poguera fer fora activar d'alguna manera i tirar per la borda tot el treball de les persones que han estat cuidant de la sanitat, cuidant dels malalts, atenent a les famílies dels difunts, seria una falta de respecte tan gran i una inhumanitat tan gran que no la podem consentir. Clar. No només per una responsabilitat social i ciutadana, això també, i després per la vessant que nosaltres volem la festa en les millors condicions possibles. I si no la podem fer, hem d'atendre a la situació en la que estem i buscar la data que millor s'acople a tots aquests paràmetres i pareix ser que és la de març del 2021. Efectivament, el que està clar és que és una decisió presa amb responsabilitat, amb sentit comú, com acabes de dir, i evidentment pel bé de tots. Telmo Gadea, com a president de la Federació de Falles de Gandia, t'agraïm que ens hagis aportat tots aquests detalls d'aquesta decisió presa a nit, per tant, una entrevista d'última hora, aquesta pròrroga de l'exercici faller del 2020 per al mes de març del 2021. Telmo Gadea, estem en contacte per anar coneixent un poc els detalls d'aquesta programació novedosa que s'espera per al pròxim any així a la ciutat de Gandia. Moltíssimes gràcies, Telmo, per una vegada més estar ahí i donar-nos tota la informació. A vosaltres, molt amables. Vaig a donar-los un titular. La importància de no deixar enrere la salut de rius i de humedals. I és que hi ha un ampli consens en l'àmbit internacional sobre la necessitat de conservar el nostre planeta i la seva biodiversitat, que podria veure's un poc agreujat per aquesta crisi sanitària, és a dir, deixar-se una miqueta de costat. I, clar, s'ha posat en marxa un moviment en àmbit internacional per a evitar aquest deteriorament medioambiental, amb un manifest inclòs que ja està adherit, seguit per vora 70 entitats, organitzacions, empreses. I volem parlar sobre aquesta interessant qüestió que ens afecta a totes i a tots amb el professor del campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València. Ell és professor investigador en matèria d'ecologia fluvial i restauració de rius, el professor Francisco Martínez Capel. Professor, muy buenas tardes. Hola, buenas tardes, Daniel. Bueno, he hecho la introducción breve, pero nos gustaría que usted, como uno de los participantes en este movimiento, en este manifiesto, nos diera los detalles del principal objetivo y cómo surge esta idea, este proyecto, esta iniciativa. Bueno, pues a raíz de la crisis del COVID-19, muchas personas que trabajamos en asuntos de medio ambiente nos hemos ido dando cuenta y a nivel mundial también digamos que se ha remarcado en las noticias cómo existe una conexión real entre la calidad del medio ambiente que hemos conservado, pero que realmente que muchos ecosistemas han sido maltratados,
y sí. que existe una relación entre el estado del medio ambiente y cómo luego este tipo de pandemias nos afectan. Y el ejemplo lo tenemos en que hay países de Europa de los más vulnerables al cambio climático que han sido muy afectados por la pandemia del COVID-19, que son países en los que hemos, digamos, que el medio ambiente necesita conservación y restauración. Y hemos decidido promover este comunicado, principalmente trabajando con otras asociaciones, como has dicho. Ahora después, si quieres, pues mencionaré un poco más el tema, pero el origen ha sido este, y a raíz de ahí nos pusimos a trabajar el Centro Ibérico de Restauración Fluvial, donde trabajamos muchas personas, pero todos voluntarios. Yo pertenezco a la Junta de, digamos, directiva del Centro Ibérico de Restauración Fluvial, y principalmente junto con WWF España, pues hemos trabajado en preparar este comunicado, que la verdad que hemos tenido muchas adhesiones de las asociaciones ambientales más importantes de la península ibérica. Claro, profesor, porque está claro que el cambio climático se va a mantener durante muchos, muchos años, pero en este tiempo de estado de alarma, por el cese de muchas actividades por parte de nosotros, de las personas, se ha demostrado que es posible hacer frente a ese cambio climático y se puede evitar el que vaya aumentando, ¿no? Bueno, pues la verdad es que el seguimiento del cambio climático continúa, y lo que sí se ha visto es que a escala, por lo menos a escala de microclimas de las ciudades, sí que se ha observado una mejora clarísima. Digamos que ya no se puede discutir que el quitar los coches de una ciudad va a producir una mejora en nuestra salud impresionante, como lo hemos visto y se ha demostrado, y las bajadas de los niveles en las ciudades de óxido nitroso, de contaminantes de los coches, pues ha bajado una barbaridad. Pero, sin embargo, la concentración de CO2 en el planeta no ha descendido, ha continuado aumentando, porque las industrias en su gran mayoría no han parado. Entonces, quiero decir, a una escala pequeña sí que tenemos un gran papel, pero a escala grande no hemos detenido ni mucho menos el avance del cambio climático. Durante los últimos meses, el aumento del CO2 del planeta sigue continúa subiendo a gran velocidad. Y además, está claro que la salud de todos nosotros, de las personas, está ligado directamente al estado de salud del medio ambiente. Y en ese sentido, dentro de todo ese conjunto, se destaca en este manifiesto los medios acuáticos, que precisamente son los más amenazados, ¿no?, del mundo. Pues así es. Comienzo por lo primero que me ha mencionado. A nivel internacional, por ejemplo, las Naciones Unidas y otras entidades a nivel mundial han destacado, como es así, que hay una relación entre el deterioro de la naturaleza y cómo nos afecta este tipo de pandemias. Y los ecosistemas acuáticos tienen un papel importantísimo porque retienen carbono, nos están ayudando a retener las inundaciones, especialmente los humedales, que muchos han sido desecados, sin embargo, habrían hecho un papel importantísimo en prevenir las inundaciones y lo siguen haciendo, y proveen un montón de, o sea, nos aportan un montón de servicios ecosistémicos. Sin embargo, los hemos destruido, los hemos contaminado, los acuíferos tienen muchos de ellos nitratos, no hay más que ver las noticias recientes del entorno de la SAFOR, como hay problemas en los acuíferos, ya lo sabemos en Gandía de hace mucho tiempo. Y bueno, tenemos que seguir trabajando para que esta degradación se vaya hacia atrás, porque la contaminación de los acuíferos, por poner un ejemplo, va a necesitar décadas para recuperarse. Entonces esto supone un coste económico importantísimo que todos estamos pagando, y en fin, por supuesto que tenemos que cuidar estos ecosistemas porque tienen un gran potencial para colaborar en la mejora, en la lucha contra el cambio climático, y aportan un montón de servicios, pues de todos los tipos, o sea. Claro, profesor, como se indica en este manifiesto, precisamente cuidar y restaurar esos ecosistemas acuáticos, leo textual, es muestra de madurez y responsabilidad hacia las generaciones futuras y además una estrategia inteligente y rentable, porque otro modelo social y económico más sostenible es posible. Así es, así es. Desde luego, lo que no podemos hacer es
resignarnos y dejar a nuestros hijos pues un mundo en el cual los próximos 100 años vayan a estar las aguas contaminadas, los ríos contaminados, en el que dentro de 20 o 30 años tengan que pagar el triple o 20 veces más por tener agua limpia para beber. Eso es un patrimonio que no le podemos dejar así a nuestros hijos y a nuestros nietos, es así. Y por supuesto que otra manera es posible, por eso estamos defendiendo una economía más verde, una formación de la gente en estos trabajos para que realmente exista una economía circular, para que se mejore la agricultura y se realice con un menor consumo de agua y con menos, digamos, impactos negativos para la erosión, sí, para la biodiversidad, etcétera. Realizar un desarrollo urbanístico que esté fuera de los espacios inundables, que no tengamos casas y este tipo de otras construcciones en la zona inundable. Y bueno, una serie de cosas que hemos puesto en el manifiesto y que se dirige hacia una economía más verde y más sostenible. Sí, precisamente. Si no, sí, diga, profesor, diga. Porque lo que nosotros tememos, y ahí es, como decía antes, el origen del manifiesto, es que a partir de ahora es muy posible que nos enfrentemos a un gran número de recortes en los que el medio ambiente, como siempre, va a estar el último de la cola, en el que la recuperación del agua limpia o de la capacidad de los humedales contra las inundaciones pues va a ser lo último que se va a tener en cuenta, y por eso abogamos porque se tenga en cuenta esa conversión de estas, de una transformación de la sociedad, y que realmente esto se tenga en cuenta, que nos dirijamos a una economía baja en carbono, una economía circular mejor. Sí, precisamente para ese aprender de lo que está sucediendo, que a veces nos cuesta sacar lecciones y aprender de los momentos que atravesamos. En cuanto a esta última línea que acaba de comentar, profesor, en el tercer punto de los seis que se incluyen en el manifiesto, se dice textualmente: afrontar este reto en el próximo ciclo de planificación hidrológica y el plan estratégico de la nueva política agraria de la Unión Europea. Y es que la Asamblea General de las Naciones Unidas ha declarado el periodo 2021-2030 la década de las Naciones Unidas para la restauración de los ecosistemas. ¿Se confía en que se tenga en cuenta y que esa década sea un trabajo continuo para mantener o evolucionar en esa mejora de la salud del medio ambiente? Pues tenemos que confiar en que el liderazgo de las Naciones Unidas y luego otras muchas asociaciones que trabajamos para ello en todo el mundo, pues va a conseguir movilizar realmente recursos y sobre todo las conciencias para poder trabajar en este tema y tener una economía más sostenible y más justa. Espero que eso así sea. Nosotros como el Centro Ibérico de Restauración Fluvial, que también forma parte del Centro Europeo de Restauración Fluvial, junto con otro centro pues desde Francia, Inglaterra, hasta Ucrania, Rusia, Eslovenia, etcétera, pues estamos trabajando por ello. Hemos aportado ideas en la estrategia de las Naciones Unidas para esta década 2021-2030 y esperemos que realmente sea así, que consigan movilizar recursos y que realmente nos concienciemos todos de que esto tiene que ser así, que no, tenemos que cambiar a una economía baja en carbón, sostenible y más justa. Claro, parece que la teoría es fácil, los recursos los tenemos, las posibilidades están ahí de seguir ese camino, pero claro, todo depende un poco ya también, profesor, de la voluntad de ese sector productivo, del sector económico, del sector financiero, al cual a este último también se le implica para que pues tome medidas. Ese sector financiero también se le implica en este manifiesto a través del fomento, desarrollo e implementación de planes de inversiones sostenibles. Es decir, es posible, pero tienen que estar todos los sectores implicados, ¿no? Pues sí, así debería ser. Bueno, nosotros estamos apoyando con este manifiesto que haya una mayor inversión en energía renovable, una mayor inversión en la formación de personal en la economía circular, en economía baja en carbono, los coches eléctricos, etcétera, etcétera. Entonces, y también en la conservación y restauración de los espacios naturales. Y por supuesto, el sector financiero tiene mucho que decir, las empresas, bancos que apoyan iniciativas de este tipo, que son los que dan los préstamos, los que facilitan las inversiones.
Y ahora estamos en un momento importante, bueno, no solo, bueno, yo, los recursos, claro, lógicamente entiendo que se van a priorizar y que van a reducirse debido a esa reducción importante en el PIB de nuestro país y de otros países. Y también quería mencionar, como has dicho antes, que estamos en un momento importante en España, porque mencionabas antes que en el próximo ciclo de planificación tenemos la oportunidad de tomar muchas medidas. Y es que ahora, en este momento, estamos en la participación pública del plan hidrológico, del próximo plan hidrológico. Sí. De modo que en los próximos meses vamos a aportar ideas, vamos a hacer alegaciones para mejorar lo que se llama el esquema de temas importantes, y todo eso va a ir al plan hidrológico. Entonces, la mejora de este plan hidrológico está en manos de todos los ciudadanos y asociaciones que estamos participando, porque de aquí a un año más o menos el plan hidrológico debería estar terminado y eso es lo que se debería llevar a cabo. Pero al final, todas esas medidas que se proponen no se llevan a cabo hasta que no hay un presupuesto realmente que dice tienes el dinero para estas medidas, y a veces eso depende del Ministerio de Medio Ambiente o de la Confederación Hidrográfica o de la Generalitat Valenciana, por ejemplo. Sí. Entonces, primero hay que trabajar en un buen plan hidrológico, tenemos que participar todos y después tiene que venir el dinero para que podamos ejecutarlo. Si no, el plan de medidas de mejora no se va a poder realizar. Por eso queremos que se priorice y que no se dedique todo el dinero a unos temas muy concretos o recuperación del COVID-19, sino que hay que darse cuenta de que la naturaleza es la base de nuestra vida, que no podemos desconectarlo de la naturaleza, sino el próximo desastre como este puede ser mucho mayor. Sí, para un símil un poco demasiado burdo y no sé, demasiado coloquial, es como llegar a tu casa, empezar a machetar con martillazos y echar abajo tu propia casa. Claro. Es un poco absurdo. Bueno, esperemos que las administraciones pertinentes tomen cartas en el asunto, tengan muy en cuenta el contenido de este manifiesto que estamos comentando, profesor, y que no dejen caer esa salud de los ríos y los humedales. Una última referencia. Decíamos, alrededor de 70 organizaciones, entidades que se adhieren, ¿no?, a este manifiesto. Sí. Sí, sí, lo hemos preparado principalmente con WWF, pero hay muchísimas asociaciones importantes a nivel de la península ibérica y europeas, como AEMS, Ríos con Vida, ADECAGUA. Hay muchísimas asociaciones de todo el país, la Fundación LIMNE, que trabaja especialmente en la Comunidad Valenciana, Fundación LIMNE, Naturalia, asociaciones del Ebro y de toda la península ibérica, la Asociación Ibérica de Limnología, la Asociación para la Defensa de la Naturaleza del Sur de Valencia, ADENSBA, en fin, hay muchísimas asociaciones, también de la SAFOR, como la Asociación y Centro Excursionista de la Madrilla, la Asociación Profesional de Agentes Ambientales de Organismos Autónomos del Ministerio de Medio Ambiente, Comisiones Obreras, en fin, Ecologistas en Acción, muchísimas asociaciones, y como he dicho antes, pues el WWF, o lo que es el Fondo Mundial para la Naturaleza, y otras muchas como Greenpeace también se han unido, y por supuesto la Plataforma Ciudadana por el Serpis, que seguimos trabajando, por supuesto, para promover la recuperación del río Serpis desde un punto de vista integral. Como decía antes, no solamente se trata de defender la naturaleza, sino formar a la gente en el empleo verde, dar empleo a la gente en la restauración de los ríos, es decir, la restauración natural y la conservación de los ecosistemas da muchísimo empleo, pero claro, las administraciones tienen que poner los medios necesarios, si no, no podemos ponernos a trabajar. Esperemos que se destine tiempo y dinero por parte de quien tiene esa responsabilidad para no bajar la guardia y pues para la conservación de nuestro planeta y su biodiversidad, y más concretamente de esos ecosistemas marinos que son necesarios, son importantes en nuestra propia existencia. Profesor Francisco Martínez Capel, muchísimas gracias una vez más por estar con nosotros en este tipo de magazine. Siempre interesante la charla con usted, con esos objetivos tan claros y que son de interés general. Muchísimas gracias.
Muchísimas gracias a vosotros por invitarme y hasta la próxima. Gracias, Daniel. Seguim en este test de Magazine Telesafor i és que hi ha un assumpte per a posar damunt de la taula perquè esta setmana s'ha celebrat el dia 12 el Dia Mundial de la Fibromiàlgia i a motiu d'aquesta celebració s'ha emès un comunicat, un manifest des de l'Associació de Fibromiàlgia de la Safor, AFISA. Vaig a llegir un parell de frases que estan incloses en este manifest. Es parla, ells demanen, els afectats per fibromialgia demanen respecte, comprensió i solidaritat. I és que, així com altres malalties diferents, parlen del reconeixement per l'Organització Mundial de la Salut de les persones que pateixen la fibromialgia, entre altres malalties diferents, parlen de l'abandonament al que estan sotmesos per la invisibilitat d'aquesta malaltia i per la ignorància d'alguns sectors de la societat i de les administracions, inclús en l'àmbit de la sanitat, que veuen que es parla a ells que estan patint un trastorn fictici, argumentant que s'inventen o exageren símptomes. Per això demanen respecte, comprensió i solidaritat. Vamos a hablar de este asunto. Lo hacemos con la presidenta de AFISA y también presidenta de la Federación Estatal de la Fibromialgia, Luisa Arias. Luisa, muy buenas tardes. Hola, buenas tardes, Dani. Bueno, queríamos hablar contigo para apoyaros en esa celebración que yo creo que deberíamos hacerla extensiva, al menos durante toda esta semana, aunque el Día Mundial ha sido el día 12. Vosotros estáis hablando de esa situación, aprovechar este contexto para recordar que la fibromialgia, las personas que lo padecéis, también pasáis situaciones graves extremas, ¿verdad? Sí, las personas con estas patologías, como fibromialgia, síndrome de fatiga crónica, pasamos momentos muy duros, e incluso ahora con el tema que estamos hablando del COVID, ¿no?, que tenemos que estar en confinamiento, pues la mayoría de estas personas que sufren estas enfermedades, como quizás otras, también crónicas, pues pasamos mucho tiempo en casa al no poder salir por el problema que nos llevan las enfermedades, como en el síndrome de fatiga crónica es el cansancio extremo y en brotes muy fuertes te deja pues básicamente en cama, como es la fibromialgia, que es por el tema del dolor. El dolor te impide también muchas veces limitarte para poder realizar tu vida cotidiana. Y lo que es la sensibilidad química, pues sobre todo los tóxicos medioambientales, nos contaminan y nos enferman. Con lo cual es un tema muy complicado porque el COVID está dando cuenta, se ha abierto, ¿no?, un espacio que quizás la sociedad se conciencie y el aspecto sanitario también debería, de que las personas que sufrimos estas enfermedades deberíamos de tener como más respeto, ¿no? Por eso pedimos ante todo respeto. ¿Por qué? Te lo cuento, Dani. Cuando hablamos con una enfermedad crónica de dolor generalizado, pues no se nos cree, porque no se ve. Claro. ¿Vale? No se ve. Entonces, es como un estigma, ¿no? Eres la vaga, la cuentista, o que quieres vivir del Estado, ¿no?, que es lo típico que nos dicen. Luego, cuando es el síndrome de fatiga crónica, viene a ser lo mismo prácticamente. Es que no quieres trabajar, es que no quieres hacer nada, es que tienes cuento para poder realizar tu vida cotidiana y no te levantas de la cama porque no quieres. Cuando hablamos de la sensibilidad química, el salir, exponernos al medio ambiente, en muchos casos, en casos muy graves, como por ejemplo hay personas que viven prácticamente en una burbuja, porque ya es un caso muy, muy grave, personas que lo tenemos más leves o estamos en el inicio de esas patologías, nos encontramos que cuando salimos con las mascarillas, porque nos obliga el medio ambiente, o sea, el medio ambiente nos enferma y nos lleva a un punto extremo en muchas ocasiones, a sufrir mareos, desmayos, náuseas, dolores de cabeza, pérdida de sentidos, o sea, todo lo que te puedas imaginar nos lleva al medio ambiente. Luisa, tú acabas de comentar el tema de las mascarillas, que efectivamente te quería comentar que esos elementos que ahora son habituales en nuestra rutina diaria ya lo eran en los casos más graves de personas que sufren fibromialgia o fatiga crónica. Y además, el llevar esas mascarillas, que ahora son habituales, forman parte de nuestra realidad, era un estigma social para vosotros. Sí, un estigma porque cuando te las tienes que poner porque estás en una reunión de personas o acudes a un acto o a un teatro o subes al tren
y hay diferentes perfumes, diferentes cremas, diferentes maquillajes, diferentes desodorantes, los geles de la ropa, los jabones, a nosotros eso, en un ambiente muy cargado, nos puede llevar a estas crisis que te he comentado antes. Con lo cual es necesario en esos momentos ponernos las mascarillas. Como te he dicho antes, hay quien las lleva continuamente. En los casos un poquito más leves, nos las tenemos que compaginar, ¿no? Entonces, nos llamaba mucho la atención y muchas veces aguantábamos la enfermedad por no ser las personas que cuando llegas a un centro de salud o te subes a un tren o te vas a un teatro, el que te vean con la mascarilla es como que la gente se aparta de tu lado, ¿no? Es como decir, uy, o tienen una enfermedad infecciosa, nos van a contagiar o han pasado, no me quiero acercar, o nos miran como así, como con miedos e incluso a veces, te puedo decir, hasta con asco. Y a lo mejor suena la palabra fuerte, pero sí. Es real, ¿no? Entonces, esperamos que dentro de esta pandemia y dentro de esta crisis, a partir de ahora, las personas y la sociedad y los sanitarios se conciencien de que nosotros sufrimos esta enfermedad. Es una enfermedad medioambiental. No contagiamos a nadie. Simplemente es para que no nos enfermen el medio ambiente y en sí la sociedad, porque vivimos en una sociedad de consumo de todos estos productos. Entonces, hay que tener conciencia. Y este año ha sido un poco extraño con todo lo que está pasando, ¿no? Pero en parte esperamos que esta mascarilla que ahora tenemos que llevar por obligación para salvar muchas vidas y salvarnos nosotros mismos y a nuestra familia, sean conscientes de que cuando las personas con SQM salgamos a la calle y tengamos que ponerlas, no se nos mire de reojo y con miedo. Claro, porque Luisa, estamos hablando en este caso de esa sensibilidad química de los enfermos, los casos más graves de los afectados por fibromialgia o fatiga crónica. Sensibilidad química, tú lo estás comentando, estamos hablando que en los casos más extremos, sensibles al tacto, a la temperatura, a ciertos alimentos, a productos químicos, a fragancias, al ruido, a la luz y a una gama más amplia de factores ambientales, ¿verdad? Sí, así es, así es. Tenemos que ir con mucho cuidado. Hay personas que cuando vas a un centro comercial, el simple hecho de pasar a una tienda que tenga ambientadores o tenga perfumes, una droguería, una perfumería, sí. A nosotros eso nos descompensa totalmente y nos enferma. Y eso es lo que las personas con sensibilidad química, pues nos protegemos con esas mascarillas, nos evitan esa exposición a esos tóxicos. Claro, y por eso vosotros vamos a insistir en esos tres conceptos que se incluyen en vuestro manifiesto que recogéis desde la Asociación de Fibromialgia de la SAFOR, AFISA, de la cual tú eres presidenta, respeto, comprensión y solidaridad. Y es que, Luis, ahora es el momento, en este contexto de crisis sanitaria, de hacer una reflexión para respetar esas enfermedades que no son visibles, como puede ser la fibromialgia, que son evidentes, no tan evidentes o no tan comunes, pero también, por otra parte, exigís compromiso y cumplimiento de las promesas hechas. Sí, seguimos exigiendo a la Administración Pública, a la Consellería de Sanidad, sobre todo a la Consellera de Sanidad, que cumpla sus promesas, que no queden sacos rotos y que me parece que con todo lo que está pasando se están demostrando muchas cosas de lo que es la sanidad pública y que se necesitan más sanitarios, se necesitan más profesionales expertos en todas las patologías que existan y todas las patologías que están reconocidas en la Organización Mundial de la Salud, como son estas. Nos parece incomprensible que nos sigan diciendo de que estas enfermedades no existen porque no se dan en la universidad. Sí que se dan. Lo que pasa es que apenas se nombran, con lo cual no nos vale el que nos diga la consellera que no es necesario tener unidades multidisciplinares porque son enfermedades que no existen. Señora consellera, están reconocidas por la Organización Mundial de la Salud desde el 92. Otra cosa es que usted las quiera aceptar. Eso ya es diferente. Pero por favor, cumplamos las promesas, cambiemos el protocolo 2014 de la Comunidad Valenciana. Preparemos a profesionales para tener diagnósticos diferenciales y poder tener cada uno de nosotros un tratamiento correspondiente, que se nos apliquen protocolos ante enfermos muy graves de la sensibilidad química, que se apliquen
estados y soluciones a los enfermos de fibromialgia, que se invierta en investigación, que se invierta en protección a este colectivo, que estamos hablando en estos momentos de entre un 4 a un 6% de la población, entre ellos hombres, niños y adolescentes. Basta ya, y me dirijo a la consejera de Sanidad, a la que ahora está representando a la Comunidad Valenciana, la que claro. tiene el compromiso y la que tiene el poder de decir sí o no. No nos vale que nos derive a la secretaria autonómica, no nos vale que nos derive a la directora general de calidad de la asistencia sanitaria. Es ella la que tiene el poder. Entonces, no nos sirven ya. Sí o sí tiene que comprometerse y tiene que cumplir sus promesas. No nos sirve lo que nos dice. Esta enfermedad no existe y no se puede, y no se puede hacer nada. Imposible. Existe, está en la Organización Mundial de la Salud reconocida, con lo cual existe. La Organización de la Salud no reconoce enfermedades porque le da la gana o porque le apetezca, sino porque son reales y son evidentes. Con lo cual, póngase a trabajar, que es lo que tiene que hacer en lo que es este proyecto y es en apoyar a este colectivo y ayudarlo a que su calidad de vida y sus esperanzas de lucha y futuro mejoren, cosa que hasta fecha de hoy la hemos perdido toda. Claro, Luisa, nosotros siempre que podemos nos hacemos eco de vuestro trabajo, precisamente para contribuir a para visibilizar la fibromialgia y la fatiga crónica, porque hablamos de cumplir las promesas hechas, porque la propia consellera, antes de las elecciones, antes de acceder al cargo, os recibió, reunisteis con ella y parecía que iba a trabajar para responder a vuestras reivindicaciones y reconocía, ¿no?, la existencia de esta enfermedad y que había que crear unas áreas, unas unidades sanitarias específicas gestionada con personal formado específicamente en esta patología, en esta enfermedad, pero después de lo dicho se olvidó. Y vosotros vais a insistir en este sentido. Sí, sí. Nos ha parado mucho la situación que estamos ahora viviendo, sí. Eso ha sido lo que nos ha frenado, pero en nada más podamos salir a la calle y podamos manifestar lo que nos está sucediendo, lo vamos a hacer. Sé que es verdad que se pusieron en contacto con nosotros, pero por problema del COVID no se ha podido volver a reunir y entablar esta conversación con la directora general de Sanidad Pública y parece ser con un profesional de la salud, con un médico, pero desviándonos, digamos, un poco a la red del dolor. A ver, la red del dolor, si no hay un diagnóstico fiable de estas patologías, nos van a tratar como nos tratan en todos los sitios, en las unidades del dolor. Y dicho por las mismas unidades del dolor, las unidades del dolor son para tratamientos específicos de zonas localizables. No se puede tratar todo el dolor del cuerpo. Entonces, vamos a aclararnos. Para mejorar nuestra calidad de vida, para ser más conscientes y para llevar mejor nuestra vida con estas enfermedades, necesitamos unos buenos diagnósticos, unos buenos profesionales que nos orienten a vivir con ellas, porque por desgracia no hay cura, y todo esto tiene que salir desde la Consellería de Sanidad y desde el Ministerio de Sanidad de Madrid, que se pongan las pilas, que hay que trabajar ya. Basta ya de ser un colectivo ninguneado, que no nos sirve el hablar solamente, reunirse la palmadita de la espalda y que se quede todo ahí. Queremos hechos, y de hechos a fecha de hoy no existen. Muy perfecto, pocos. Luisa, vamos a rematar esta charla con esos mensajes directos y claros, seriedad, compromiso y cumplimiento de las promesas hechas, eso para las administraciones y para la sociedad en general, respeto, comprensión y solidaridad. Luisa Arias, como presidenta de AFISA, esa asociación que reúne asociadas que padecen enfermedades como fibromialgia, síndrome de fatiga crónica y o sensibilidad química múltiple, y además presidenta de la Federación Estatal de Fibromialgia. Muchas gracias de nuevo por estar con nosotros aquí en este medio de comunicación y seguiremos en contacto para acompañaros un poco en esta lucha, en esta reivindicación. Gracias, Luisa. Gracias a vosotros por estar ahí y ánimo y cuidaros, que estamos en una etapa muy dura. Así es, un fuerte abrazo. Muchas gracias. Nos da el 3, seguim en este test de magazine, pero ya es queda simplemente un últim argument. ¿Quin? El conte. Ya saben que posa el punt i final a este test de magazine de Telesafor. Un dia més, gràcies per estar ahí. I ja saben que demà tornem a la mateixa hora. Ja saben, es poden acompanyar cada dia així en Telesafor i també per streaming o recuperar esta edició del magazine en la web telesafor.com. Gràcies i fins a demà.
Hola, bon dia de nou a tots i totes. Com esteu? Ja queda, pareix que la cosa va un poquet millor, ja queda menys d'estar a casa, però nosaltres continuem amb els contes. I el conte que avui he portat és un llibre que parla de, sobretot per a aquelles persones que pensem que no tenim cap creativitat, com és el meu cas, que pensem que saben dibuixar el mateix que fèiem a primer de primària, però aquest llibre el que fa és motivar a deixar la creativitat a l'aire, a que pensem que dins de cada persona hi ha un artista. Es diu El Punt, de Peter Reynolds, d'una editorial que moltes vegades us he contat contes que a mi m'agrada molt, que és l'editorial Serres. I este conte diu així. La classe d'art ja havia acabat i Basti s'havia quedat allí a soles en la classe amb la cara tota enfurrunyada i el seu full, on sembla que tenia que haver fet alguna cosa, s'havia quedat en blanc. La seva mestra es va acostar davant de la fulla i li va dir: «Ah, que interessant, què és? Un os polar faig una tempesta de neu?» «Molt graciós, no, no és res. Si és que jo no sé dibuixar res, no sé què fer», va dir Basti, un poc enfadat. Així que la mestra de Basti va somriure i li va dir: «Fes soles una marca i a veure això on te du». Així que, enfurruñat com estava, Basti va agafar el seu llapis i va fer pam! I va dibuixar un punt enmig d'aquella fulla blanc. «Ja està», li va dir a la mestra. La mestra va agafar la fulla, la va mirar atentament i va fer Després va anar on estava Basti, li la va tornar i li va dir: «Ara, per favor, signa-la». Basti es va quedar un poquet sorprès, però clar, ell escriure i signar sabia perfectament, no anava a deixar de fer-ho, i va signar amb el seu nom aquell punt. Quina va ser la seva sorpresa quan a la setmana següent, en la classe d'art, va entrar i va veure en la paret que hi havia darrere mateixa de la taula de la mestra el seu punt emmarcat amb un quadre daurat, impressionant. Es va quedar meravellat. «És el meu punt!» Així que Basti va pensar: «Bueno, si puc fer aquest punt, podria fer-ne altres!» I va agafar la seva caixa de colors, que mai abans l'havia utilitzat per a res, i va començar a fer punts. Va pintar i pintar un punt roig, un punt verd, un punt groc, un punt negre. Fins i tot es van donar compte que si mesclava el blau amb el roig, li eixia un punt de color morat. I així que va continuar pintant i pintant. «Si puc fer punts menuts, també podré fer punts mitjans i també podré fer punts grans i podré fer punts grandíssims». I fins i tot va pensar: «Podria fer un punt sense fer un punt». Este Basti està molt evolucionat. Unes setmanes després va hi haure una exposició de tots els treballs dels xiquets de la classe d'art. I sabeu què? Els punts de Basti van causar sensació. La gent es quedava mirant-los sorpresa amb aquells colors, aquells tamalls, aquella creativitat. A Basti li se va apropar un xiquet menut i li va dir: «Ai, que artista eres, com m'agradaria a mi pintar com tu». I Basti li va dir: «Segur que tu també saps fer-ho, segur». El xiquet li va dir: «Jo? Però si no sóc capaç ni de fer una ratlla recta amb la regla». Mireu el que va fer Basti. Basti va somriure, es va apropar al xiquet i li va donar un paper en blanc. «A veure què és el que saps fer». El xipet, així un poquet tremolós, va fer aquella línia recta i li va donar el seu full a Basti. Basti va fer igual que la seva mestra. El va mirar molt atentament i va dir: «I ara, per favor, signa-lo». El xiquet el va signar i així de nou un altre artista va començar. I amb aquest punt ben gran, este conte s'ha acabat. Moltes gràcies.